Benvinguts al programa Juguem amb la Llengua. Avui tenim 3 participants que estan disposats a contestar les preguntes sobre el tema que els toqui. Bé, la primera pregunta és de sintaxi. A l'oració, avui torni en discussió de quin tipus és el subjecte, lèxic o gramatical. Correcte, molt bé. Ara canviem de tema i anem a la literatura. La pregunta és, qui va ser l'autor de Tirant al Blanc? Joanot Martorell? Correcte, molt bé. Bé, ara per acabar el programa tenim la pregunta estrella. Del tema ampliar el nostre vocabulari. I és, quin és el significat del refrany la cabra basada saltar, saltarà? Cada persona actua segons la seva condició i manera de ser. Molt bé. Bé, espectadors, me sap greu, comuniquem-vos que fins aquí ha arribat el programa.